partit boig, no per cadascú, com el valores? Sí, bueno, penso que la primera part ens ha faltat una mica d'equilibri, que hem sortit una mica a les expectatives de com seria el partit i no hem marcat el nostre estil de joc. Sí que és veritat que a la segona hem sabut reaccionar, hem estat a estar sobre el partit i hem tingut la sort d'empatar. No? Penso que si tenim la sort que durés 10 minuts més, podríem haver fet alguna cosa més en aquest camp. L'inici, sobretot, us sorprès una mica, no? Han sortit ells, com estan? Sí, bueno, és el que et dic, no? que hem sortit una mica a les expectatives de com aniria el partit, en comptes d'intentar implementar el nostre model de joc, de sotmetre el rival i llavors això ens ha passat una mica a factura. Al final se'l veu un últim moment, perquè sí que no és un content, no? Es veu per guanyar, no és per guanyar. Sí, bueno, és important a vegades en aquests partits que no comencen les coses bé, doncs saber sobreposar-se, arribar a empatar el partit i com dic, doncs, si hagués durat 10 minuts més, la mentalitat que tenia l'equip i la voluntat era d'anar-lo a guanyar.